Els treballadors de l'empresa sallentina Troquelados Terrassa, dedicada a la manipulació de cartró i productes d'embalatge, demanen que se'ls pagui els sous enrederit i les indemnitzacions per acomiadament improcedent que els hi pertoca, després de que l'empresa decidís tancar el mes de juliol. Es tracta d'un centre especial de treball que compta amb una cinquantena de treballadors, la gran majoria amb una discapacitat superior al 33%. La portaveu del Sindicat d'Acció Sindical del Bages, Begoña Domínguez, ha explicat que els empleats també denuncien haver patit abusos i vexacions durant el seu dia a dia a la fàbrica. Els treballadors i el sindicat no descarten emprendre mobilitzacions si les solucions no arriben. I tots els treballadors diuen que vas maltratar els nens, ¿vale? O sigui, sense deixar-los anar al lavabo, sense... Trabajar si no, no vais a cobrar. Os vais a quedar sin cobrar. Trabajar. Des del sindicat expliquen que els treballadors diuen que l'empresa sempre ha anat bé. Hi havia feina fins que el mes de maig van deixar de cobrar el sou. Malgrat tot, els empleats van seguir treballant, però el juliol van tancar. A partir d'aquí es van iniciar les negociacions entre els treballadors i l'empresa i es va acordar que de la venda dels béns i el patrimoni primer es pagaria els sous i les indemnitzacions als treballadors. Això no va acabar sent així i es va pagar els primers als proveïdors. Aquí las máquinas, la nave, todo lo que se saque va a ser para los trabajadores. Del primer día se dijo eso por parte del administrador y de su abogada, de su asesora, de su representante. Vamos haciendo las reuniones, vamos a inspección de trabajo, se manifiesta lo mismo y el último día de negociaciones para ya cerrar el expediente nos llama la abogada de la empresa, su asesora, y dice que de lo que habían dicho, lo que nos habían dicho, que nada, que estas dos empresas, Troquelados Manresa y Troquelados y Accesorios Terrassa, perdona, que estas dos empresas, que son dos en una, pero bueno, pues que no, que ellas no tenían ningún patrimonio, que ni la nave, ni la maquinaria, ni nada era suyo. Des del sindicat expliquen que la denúncia penal que s'ha interposat contra el propietari de l'empresa és per tres delictes, contra els drets dels treballadors, per alçament de béns i per insolvència fraudulenta. Les penes podrien comportar presó. Els treballadors denuncien opacitat al voltant del tancament de l'empresa i han carregat contra el propietari, Luis Matarín, perquè denuncien que els ha negat la possibilitat que un perit entri al centre de treball per valorar econòmicament els béns de l'empresa.